Què passa, penyeta, com esteu? Estem així en un nou vídeo i no sé si recordareu perquè fa un temps van fer un vídeo parlant, bueno, a banda del vídeo creant una carta a la Fallera Calavera, van fer un vídeo parlant sobre què era la Fallera Calavera, sempre així. Sabeu que este joc té més ampliacions? La Fallera Calavera 2 és una ampliació de 55 noves cartes que fan el joc que siga una autèntica locura. Així que avui us vaig a presentar les coses més destacades. Però hi torno un moment de què estàs xerrant, perquè potser no t'has enterat. Bueno, si no t'has passat per l'anterior vídeo estic parlant de la Fallera Calavera, que és un joc en el qual tens que confeccionar una paella per a guanyar i són tot personatges valencians i, bueno, de la nostra cultura i tens ahí que apanyar-te-les per a guanyar la partida. Però, bueno, anem amb les noves cartes, perquè per a mi el més destacat d'esta ampliació són les cartes màgiques, perquè, o sigui, duen tantes locures les noves cartes que pots fer des de, per exemple, aconseguir un ingredient al moment amb la carta de Paquito el xocolater, pots blocar un dels teus tresors del mostrador amb l'illa de Tabarca i que no se manegen tota la partida, o pots decidir no participar en la riua utilitzant el Tribunal de les Aigües. A més, el propi Enric, creador del joc, apareix amb una carta impressionant en el joc. Pots utilitzar-la per a recuperar qualsevol carta que estigui en el cementeri i utilitzar-la en eixe mateix torn. I tu què pensaves, que la Fallera Calavera era la carta més bona d'atac i de defensa del joc? Vinga, xaval. Ves oblidant-te perquè en la Fallera Calavera 2, per exemple, tenim el Centenar de la Ploma, que són 4 cartes que si les juntes i ataques amb les 4 juntes tenen 100 d'atac. Tens també el Papa Borja, que té tants punts d'atac i de defensa com cartes de la teva mà vulguis desfer-te d'elles. O sigui, tu dius, tires el Papa Borja i quan se destapen, dius Papa Borja té 1, 2, 3, 4, 6, 8 d'atac. Les cartes que vulguis desfer-te és l'atac i defensa que té. Tens el Moro Musa, que si guanyes la batalla amb ell, te torna a la teua mà el Moro Musa i la carta a la que has guanyat. O sigui... I ara, parlant sobre els tresors i els nous ingredients, tenim el xorís. Però, Aitor, si el xorís no va en la paella. Ja ho sé, per això mateixa. Si et toca el xorís, no podràs guanyar la partida. Sols podràs guanyar-la si te desfas d'ell amb una carta tipus l'ofrena. A més, n'hi ha 2 nous ingredients que són la clotxina espia i la gamba de Denia, que tenen habilitats superútils, però si vol fer una paella amb estes i guanyar la partida amb un d'estos ingredients, tens que tirar la nova moneda de la Fallera Calavera 2. La tires i si tens cara, guanyes. Si perds, cuidao perquè no guanyes i te la poden liar moltíssim. Però bueno, esta nova moneda entra al joc junt amb altres cartes que també te farà falta tirar esta moneda per a veure què passa. Però és que inclús en esta ampliació podràs guanyar la partida fent una fideuà en lloc d'una paella. O sigui, n'hi ha una carta que és la fideuà, que si la partida encara no ha acabat, però les cartes ja sí que s'han acabat, quan s'acaben totes les cartes, el que té la fideuà guanya la partida. Però abans de seguir en el vídeo vull presentar-vos la carta que més m'agrada, la meva carta favorita d'esta ampliació, el Mercat Central. Quan s'utilitza aquesta carta es reparteixen cartes de la baralla destapades i els jugadors en el seu ordre que estiguen jugant podran agarrar-les. Mercat. Però quan aquesta ix, siga l'hora que siga, el jugador que estem jugant comencem un ritual. Mercat Central, Mercat Central, Mercat Central, Mercat Central, Mercat Central, Mercat Central. Comencem a cantar esta cançó mentre ens alcem i comencem a donar voltes a la taula. Després comencem a destapar una a una les cartes a poc i isca lo que isca, siga un cagalló o la Fallera Calavera, ho celebrem com si el València estiguera guanyant el Champions. Juaetes. A veure, us comente, jo tinc un ingredient i som 5 en la partida, així que vos ataque amb la revolta de Germanies. Revolta de les Germanies, batalla múltiple. Convoca una batalla per un tresor a cadascun dels jugadors que tries. Utilitza un únic atac però resol les batalles individualment amb cada jugador. A cadascú de vosaltres vos ataque per un ingredient. I així va. I ens ataquen 4 cartes. Ai, mare. El Centenar de la Ploma, coordinació. Si la presentes amb un membre del Centenar de la Ploma, l'atac és 2. Si en presentes 2 junts, l'atac conjunt és 5. Si el presentes 3, l'atac és 10. I si ne són 4, l'atac és 100. Utilitza el Tricity, val? Tricity. Agafa totes les cartes de la mà d'un rival i fes una jugada amb les seues cartes. Si ataques aquest mateix jugador, no podrà defensar-se. En acabar el torn, retorna-li les cartes. Així que ara vaig a fer una jugada amb les cartes del Jordi. Perfecte. A veure què fas, Fantàstic, tio. Utilitza repetició.
t'ataque per la tomaca, Jordi. Claro, no pots defendre, així que me l'enduc. I et torna a atacar per l'altre ingredient que tens. Tampoc pots defendre. Vinga, xaval, ahí tens. Cabrón, m'has deixat pelat. Tio, abans no has utilitzat bé la batalla al Mansa, però com jo tinc el creador del joc, torne per a mi la batalla al Mansa i l'utilitzo contra Joan, que està a punt de guanyar la partida ara. Meu, tio, això sí que no m'ho esperava, Perfecte. Esto per a mi. Victòria magistral. Bueno, penyeta, i fins així el vídeo, i fora conyes, jo, quan juguem en la meva família o en alguns amics a este joc, lo del Mercat Central ho faig, o sigui, en plan, fora conyes, ho faig per això. I bueno, vaig deixar així per el vídeo. Si és molt apoyat, molt suportat este vídeo, vos duré el vídeo que també vull fer de la Fallera Calavera 3, que no vos dic massa, però és que la Fallera Calavera 3 té fins a un tauler, tio. Independència és qui parla de solucions. I tu, de quin equip de lliga ets? Jo de cap. Estimant aquelles coses a mi no m'han ensenyat, perquè el món dels sentiments és manipulable.